Per què presenten això? Només per un motiu. Només per un motiu. Perquè vosaltres sabeu el que heu d'amagar. És l'únic motiu pel qual presenteu una proposició d'aquesta mena. No es tracta d'un pas més en l'exercici de la transparència, és un pas més en la limitació dels drets dels grups de l'oposició. I a més, la manera com es fa sap molt de greu. Sap greu per la manera com se'ns ha tractat, per la manera com se'ns ha mirat d'humiliar en l'exercici de les nostres funcions durant aquesta setmana, aquests mesos. I sap greu perquè ho tracteu com si fos una qüestió de forma i no és veritat, tinent d'alcalde. És una qüestió de fons. És una qüestió de fons. És una qüestió de fons molt greu. És donar compliment a allò que hi diu el Roma, exactament, però donar-li compliment de debò. I vosaltres sabeu que fent això que esteu fent, limiteu d'una manera absolutament desastrosa el nostre dret a accedir a aquesta informació. En primer lloc, perquè us contradieu respecte a allò que vosaltres, per carta, ens heu dit a nosaltres, i les cartes són públiques, perquè limita el dret a l'exercici lliure a exercir la nostra tasca de control a l'executiu, que només faltaria que no la poguéssim fer. I finalment, perquè fixa definitivament la voluntat que teniu d'ocultar la informació, una informació que és valuosa i una informació que, si no hi hagués cap problema, l'ensenyaríeu sense problema a tots els grups. Heu fet servir paraules com la possibilitat de no parar els processos administratius. Fa quatre dies va organitzar una kermès absolutament ridícula per tal d'ensenyar amb nou gerents municipals tot això als periodistes. Com que no us havíeu mirat els papers, el tret us va sortir per la culata, perquè va quedar claríssim que el que amagàveu era una quantitat d'epitafis amb informes i treballs tècnics, perquè a més amb aquest reglament, que amb això que voleu que s'aprovi, ens tracteu com si fóssim tots plegats tontos, com si no sabéssim què és un informe i què és un treball tècnic. Nosaltres hem investigat exactament informes i treballs tècnics i sobre tots ells hem trobat claríssimes irregularitats. Jo crec que és absolutament ridícul el que s'està fent avui. Si veritablement voleu donar compliment al ROM, si veritablement voleu donar compliment a allò que per dret democràtic tenim els regidors de l'oposició, ensenyeu els papers sempre. Per cert, com havíeu fet en mandats anteriors, que la gran novetat d'aquest mandat és que per primera vegada se'ns limiten els drets democràtics. Aquesta és la medalla que us podreu penjar a partir d'ara, tinent d'alcalde.